ICL patrocina aquest espai. Tal com vam veure en l'anterior programa, l'Escola La Séquia de Manresa va acollir una aula taronja especial amb els alumnes més joves que ha tingut aquest programa i que són de cinquè curs. 52 nois i noies que han escoltat la classe de comunicació de la periodista Pilar Gonyi sobre el món de la ràdio, la televisió i la premsa. Parlar de mitjans de comunicació, la publicitat i els continguts ha estat l'eix de la xerrada. La gent, sabeu que hi ha el ràdio rellotge, molta gent es lleva amb ràdio rellotge. Per tant, a les 7 del matí no s'enrotllaran un quart d'hora explicant-te una història llarga i divertida o no divertida o explicant acudits. A les 7 del matí la gent què vol saber? El temps, vol saber el trànsit i vol saber els titulars de les notícies. Què ha passat avui? Pam, pam, pam. Notícies molt ràpides. Molt breus i molt ràpides. A mesura que avança el dia, quan ja estem a les 10, les 11 del matí, que la gent pot escoltar la ràdio quan estan treballant, que més que escoltar-la l'estan sentint perquè a vegades no ho agafen tot, o que la mestressa de casa doncs està a casa seva, o que vas amb el cotxe. Llavors és quan entra el món de l'entrevista, del reportatge, i ja és una cosa una mica més tranquil·la. I a mesura que va avançant el dia, diguem que el dia es va tranquil·litzant. Llavors, fa uns quants anys, es va descobrir, tranquil·litzant vull dir que es van fer coses més, com més pausades, no és com al matí que tothom va pam, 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 notícies, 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 i es va molt ràpid. Llavors, què passa? Que va arribar un moment que es van donar compte que la ràdio parlada i la ràdio musical no podien conviure molta estona, perquè la gent que volia notícies i que volia informació i que volia reportatges, volia tot el dia que es parlés i la música que quedés com de fons. Per tant, van decidir que es faria la ràdio parlada i la ràdio musical. Clar, a mesura que passen els anys, això també us passa a vosaltres, o sigui, quan comences i ets peque, al col·le tens molts amics, molta colla d'amics, molts. I a mesura que et vas fent gran, vas reduint les amistats, no vol dir que els altres no siguin amics, però ja tens un amic o una amiga que t'agrada més ser-hi, que t'ho passes més bé, doncs amb la ràdio passa el mateix. Que la ràdio musical va arribar un moment que van dir oh, però és que clar, no podem posar una cançó, jo que sé, molt, molt moguda, molt de rock, de molt soroll, amb una cançó molt lenta, molt tranquil·la, perquè no lliguen. No podem barrejar totes les músiques. Amb la qual cosa, la ràdio musical es van especialitzant, que es diu. Llavors hi ha emissores que només toquen rock, emissores que només toquen cançons que acaben de sortir al mercat, emissores que només toquen música clàssica, o sigui, la música dels clàssics, i s'ha anat diversificant. Llavors cada qual ha triat. Hi ha, per exemple, als Estats Units, aquí no hi és, però als Estats Units hi ha emissores que només posen música country, que és aquella música, allò que es posen al barret i fan aquells passos, és el country, sí, sabeu què és? Sí. Doncs només posen música country i un senyor que cada tres cançons va dient el trànsit a la carretera tal és d'aquesta manera. I ja està. Això a les 24 hores. O un altre que posen música clàssica i cada tres cançons van dient el temps. Els alumnes havien preparat les seves preguntes i aquest n'ha estat el resultat. Clàudia, què enganya més, la tele o els missatges? Bueno, o la informació del mòbil? Què enganya més, la tele o els missatges del mòbil? Home, enganyar pots enganyar... O les xarxes socials. Les dues coses. Les dues coses. El que has d'aprendre, per televisió t'ho estan dient una gent i aleshores no és tan preocupant si tu aquell missatge te'l creus o no te'l creus, el pots contrastar o no, t'ho estan dient per la tele. Però per les xarxes socials el problema és que si reps un missatge i tu després els vas reenviant a d'altra gent, aquell missatge tu és el culpable de que aquella mentida cada vegada la sàpiga més gent. Per tant, si t'arriba un missatge per xarxes socials que tu creus que allò no pot ser veritat, espera't i no l'envies a ningú. Però els dos poden enganyar. Com et vas decantar per ser periodista? Bé, el que he explicat abans, que m'hi vaig trobar. Com que feia teatre, em vaig trobar fent de locutora de ràdio. Em dic Ilias. Tu quina xarxa faria servir més per presentar les teves coses? Juguem molt, per dir-ho d'alguna manera, amb Facebook i amb Twitter.
Per què? Perquè Instagram és posar una foto i un titular i prou. En canvi, d'aquesta manera, tant el Facebook com el Twitter et permeten enllaçar amb la teva pàgina web perquè la gent vegin tot el que penges. Hola, em dic Martí. T'han demanat mai o t'han trucat per anar a un altre lloc, o sigui a TV3 o a 8TV o alguna cosa? Sí, m'han trucat per anar d'altres llocs, tant a Catalunya com a Madrid, com a Granada. I sempre dic que no, pel fet aquest que m'agrada molt Manresa, jo estic molt a gust a Manresa i no... I hauria de marxar dels amics, de la família i seria molt rotllo. Hola, em dic Iker i si un dia que tens que fer algun programa, estàs malalta, què tens que fer? Doncs mira, doncs, avui per exemple he d'anar a Montserrat, que tinc un acte que no hi seré, no és perquè estigui malalta, i avui el programa el farà la meva companya, l'Eli Pagan. Si no hi soc jo, doncs sempre hi ha persones, o sigui, la ràdio i la tele no es treballa a nivell individual, hi ha un equip de gent que treballen, són moltes persones, com més estigui unit l'equip, millor es treballa. Per tant, jo avui no hi seré, o si estic malalta no hi soc, i llavors una altra persona fa el programa, no passa res. Hola, em dic Àlex, t'agradaria anar a algun altre lloc per gravar algun altre directe? Bueno, és que l'Aula Taronja el fem a molts llocs, no només aquí, sinó d'altres llocs, i a mi m'agrada anar a gravar reportatges i conèixer gent i que m'expliquin coses, això m'encanta. Sortir del plató sempre és molt maco, molt enriquidor, i és una manera de conèixer molts llocs i molta gent. I jo he anat a vegades a visitar llocs de propers a Manresa. Per exemple, fa 7 o 8 anys vaig anar a la mina de sal de Cardona, jo no hi havia estat, i vaig quedar al·lucinada. O sigui, que imagina't, tens turisme gratis, i a sobre tu passes bé i estàs treballant. Imagina quin luxe, no ho pot dir tothom. Hola, em dic Joel. Vas fer una vegada una entrevista a la Menxo de la Caixa Vecina? A la Menxo de la Caixa Vecina. No he fet cap entrevista amb els de la Caixa Vecina, però sí que vam anar fa poc a Madrid i ens hi vam fer fotos amb els de la Caixa Vecina, sí. Amb aquesta sèrie, com que no els conec massa, no et puc parlar, no la veig, la Caixa Vecina no la veig. Hola, em dic Jonathan. Alguna vegada t'has enfadat en el canal? Sí. M'he enfadat perquè han fet comentaris que a mi m'han dolgut i m'han molestat, tertulians o convidats, i a vegades, si són tertulians hi ha confiança, m'enfado i es nota que m'he enfadat, i si són convidats, doncs t'has d'aguantar, perquè són les seves opinions i les has de respectar com a tals, encara que no t'agradin. Però sí que m'hi enfado, sí. Hola, em dic Marta. Quants anys fa que fas el programa Aula Taronja? L'Aula Taronja ara farà 7 anys. L'Aula Taronja és un programa que va sorgir perquè el meu jefe deia que ell havia sigut un mal estudiant i que, com que era un mal estudiant, havíem d'anar a explicar a les escoles què volia dir el món de la comunicació. I aleshores, doncs, jo sempre havia dit que una professió que no faria mai a la vida, mai dels mais, era fer de mestre i anar a les classes a ensenyar res. I em vaig trobar fent aquest programa i la veritat és que m'ho passo molt bé, m'agrada molt. Hola, em dic Yasser. Quin és el teu llibre preferit? Quin és el meu llibre preferit? Ui, en tinc molts. És una bona pregunta aquesta, eh? Una bona pregunta. A veure, tots els Harry Potters m'encanten. El tema del Harry Potter va començar perquè jo, evidentment, ja era gran i tenia un nebot, jo no tinc fills, però tinc un nebot, i em va dir, tia, hem d'anar a veure el Harry Potter. Tota la setmana insistint, jo no sabia ni qui era el Harry Potter. I va, anem a veure el Harry Potter. Vam arribar, vam veure la peli, el meu nebot va sortir pràcticament igual que com havia entrat, i jo me'n vaig anar directament a la llibreria i vaig dir, quants llibres de Harry Potter hi ha? I em van dir, dos i acaba de sortir el tercer, ja me'ls pots donar. I els vaig anar llegint, el primer, el segon, el tercer, i llavors ja esperava, perquè 3 anys seguits va sortir el dia de la llum, el llibre de Harry Potter, i hi havia l'Open Core obert, i nosaltres, una d'altres gent i jo, a la porta esperant que obríssim per tenir el Harry Potter que acaba de sortir. És una saga que a mi m'ha encantat. M'ho he passat bomba llegint la saga de Harry Potter. La de Joc de Trons l'he vista i l'he llegida també, m'han agradat molt. Però a mi hi ha una novel·la que em va agradar moltíssim, després vam fer la pel·lícula, que és la del Nombre de la Rosa, de l'Umberto Eco, que és d'un monestir on hi passen coses, hi ha uns monjos, hi ha assassinats, i és una novel·la molt maca. A mi m'agrada molt el best-seller, la novel·la. Em costa molt a mi llegir d'altre tipus de llibres. M'agraden, per exemple, Els Pilars de la Terra de Ken Follett, El Mundo Sin Fin, la tercera part... Bé, m'agraden molt aquests autors que fan novel·la, però pedazo novel·les d'aquelles d'així de 1000 pàgines, eh? Hola, me llamo Darlene. ¿Cuál de la parte más te gusta de la película de Harry Potter? De la pel·lícula del Harry Potter? A veure, de totes les pel·lícules, deixa'm analitzar
Quina és la que m'agrada més? Sí, a mi m'agrada la de... La que m'agrada més és la del calze. La del calze, calze de foc, es diu? La del calze de foc, que fan aquella competició, que hi, van a, hi va la geganta aquella que s'enamora del Hagrid, que són aquelles noies franceses, llavors es mor aquell noi... Quin t'agrada, tu? Ah, la del començament, la del Quidditch. Quan al començament ell se'n passa la bola, el Quidditch. Vale. No, jo la del calze de foc és la que m'agrada més. Perquè a més l'Hermione, llavors ja es canvia el cabell, que es posa la melaneta i tot allò, m'agrada molt. Hola, em dic Gerai. Què preferiries, 1 milió d'euros i deixar de treballar o treballar? 1 milió d'euros? No m'ho he plantejat mai. És una cosa que no ho sé. No ho sé, suposo que triaria seguir treballant, perquè tu imagina't, tindria 1 milió d'euros i llavors saps què faríem amb 1 milió d'euros? No, em gastaria 1 milió d'euros muntant una emissora de ràdio, per tant tornaria a estar al mateix lloc. O sigui que no. Hola, em dic Jan. On t'agradaria viatjar? On m'agradaria viatjar? Mira, jo sóc, m'agrada molt Europa. I m'agrada molt repetir llocs on he estat. Per exemple, París és una ciutat que he estat 7 o 8 vegades. A Londres he estat un parell de vegades. A Roma he estat 5 vegades. M'agrada molt repetir els llocs on he estat. Però... Bueno, em vaig trobar viatjant a un lloc que no sabia que viatjaria. Fa 2 anys vaig viatjar a Ecuador, a Sud-amèrica, i no sabia que viatjaria. Jo em pensava que em molestaria molt les hores d'avió, que són 14 hores d'avió. Sí, no, però saps què? Que com que m'agrada tant el cine i tens una pantalla de tele, em vaig inflar a posar pel·lícules. Se'm va fer supercurt les 14 hores, i a més pots jugar als que els agrada la Play i tot això, per tant se't passen volant les hores. Per tant m'agradaria molt anar a Nova York, que encara no hi he estat. Hola, em dic Martina. Quan tinguis 60 anys et voldràs jubilar o voldràs continuar treballant? Pues mira, me'n queden molt pocs per arribar als 60, però suposo que continuaré, o almenys les ganes de continuar. Hola, em dic Laia. Si, no si el món del periodisme no t'hagués sortit bé i llavors volguessis ser actriu, tampoc t'hauria sortit bé, què faries? Doncs no ho sé. Suposo que em dedicaria, com molta gent, a fer una feina que no m'ompliria o no m'agradaria. Però bueno, jo sóc del parer que qualsevol feina que facis l'has de fer el millor possible, la que sigui. Mai m'havia, us ho he dit, m'havia plantejat anar a donar classe on explicar el món de la ràdio en una escola. I quan m'hi vaig posar, vaig decidir que m'havia d'agradar, perquè si vas a un lloc i tu has d'anar a passar malament, vaya rotllo. Per tant, primer de tot, intenta que allò t'agradi i disfruta-ho. I després segur que sortirà bé. Hola, em dic Mireia. Si a tu et convidessin a treballar en un plató que sempre has volgut treballar i un dels tertulians és una persona que no t'agrada com parla, que no t'agrada la seva opinió, tu ho acceptaries? És que això ja no passa, perquè quan vam concebre el programa Barra Lliure, que fa 18 anys que el fem, el primer que vaig dir és, jo faré una tertúlia, però vindrà gent que, independentment de la seva manera de pensar idees polítiques, a mi em caiguin bé. Perquè és que si no, tu imagina't d'estar cada setmana o cada 15 dies assentat amb una gent que és un rotllo que no et cauen bé. Per tant, ja no m'ho plantejo, això. Hola, em dic Fàtima, t'agradaria anar a viure a algun altre lloc? Gens ni mica, a mi m'agrada viure a Manresa i estar a la meva ciutat i disfrutar de la meva ciutat. Això no vol dir que ja t'he dit que m'agrada molt viatjar i que a vegades vas a una ciutat i dius, ai, que xula, que bé m'ho passo, que maco, però quines ganes tinc de tornar a casa meva i de tornar a Manresa. Hola, em dic Joel. Què t'agrada més, la tele o la ràdio? Ho he dit abans, m'agrada molt més la ràdio. Ara convivo en tele i ràdio, però jo em sento persona del món màgic de la ràdio. Hola, em dic Doha. Tens algun hobby? Sí, els he explicat. He explicat que m'agradava llegir, que m'agradava viatjar, que m'agradava anar al cinema, que m'agradava la música clàssica i que m'agradava molt el teatre. Hola, em dic Adé. Estàs casada? Ah, carai, anem a preguntes personals. No, no estic casada, no estic casada, no. Hola, em dic Òscar. Per què vas decidir en el canal Taronja i no en un altre canal? Home, perquè el canal Taronja el vam crear nosaltres i per tant és nostre. Ens van dir, voleu fer tele? I vam dir, sí. Va. Alguna vegada t'han enganyat? Moltes, no una, moltes, moltes. Polítics que m'han dit coses que després no han sigut certes.
Hi ha algú que porta més temps que tu a la ràdio? En aquests moments no, sóc la més antiga, perquè tenia un company que portava un any més que jo, que es diu Francesc Serrat, i s'ha jubilat fa un parell de mesos. Quina hora et despertes per treballar? Doncs mira, normalment a les 7 del matí, o sigui una miqueta com vosaltres, suposo. Sí? Les 7. I tu t'agradaria un home, et casaries amb ell? Que si m'agradés un home, ja m'agrada un home, però no, en el del casament m'ho plantejaria. Això ja és una altra història. Hola, em dic Emma. Si poguessis arreglar algú de la tele o la ràdio que no t'hagués sortit bé, què arreglaries? Doncs suposo que els primers temps, que no ho fas massa bé, i dius, ostres, allò no s'havia de fer d'aquesta manera. De tota manera, nosaltres, quan vam començar amb la tele, ja hi havia gent molt professional que sabien com fer la tele. Per tant, això ja és difícil que passi. Però sí que sempre arreglaries alguna cosa, esclar. Sí. Si fos actriu, quin tipus d'actriu series? Suposo que còmica, perquè sempre m'han agradat molt els papers còmics. Alguna vegada has treballat en algun diari? Sí, nosaltres fem un diari que es diu Freqüència i jo havia escrit un diari que es deia que ja no existeix, La Gaceta de Manresa, i havia escrit El Regió 7, també. Hola, em dic Clàudia. Tens fills o algun nòvio? Ja he dit que de fills no en tenia, ho he contestat abans, i sí, tinc nòvio. Sí. Hola, em dic Mireia. Si tinguessis fills, quin nom els hi posaries? Ah, mira que maco. Doncs, no, jo suposo que si tingués un fill li posaria el nom del meu pare, que es deia Manel. Sí, clar, la meva parella volgués, ara ja no estic en condicions de tenir fills. I si en tingués una filla, crec que li posaria com la meva mare, Montserrat. Hola, em dic Margua. Si poguessis tornar enrere, què canviaries? A veure, m'estàs parlant de la vida professional, de la feina. Vale. No. Si tires enrere, d'aquests 40 anys de feina, que ara ja us dic que són 40 anys, què canviaria? Res. Res. Em dic Clàudia García. Ets independent? No, l'has fet molt bé la pregunta, perquè no m'has preguntat si era independentista. M'has preguntat si era independent. No. A veure, sobretot, el que vulgui ser periodista, plantejar les preguntes bé és molt important. Ella ha plantejat la pregunta malament, perquè ella em volia demanar si era independentista, però m'ha preguntat si jo era independent. I, evidentment, jo sóc una persona independent, tinc la meva família, tinc el meu món, m'agrada estar amb la meva gent, per tant, em sento molt independent. Un programa especial amb el que et volem acompanyar i que t'hem presentat en dues edicions per copsar les interessants preguntes de tots els alumnes. ICL ha patrocinat aquest espai.